Aquests dies, arran del Congrés del Mòbil, hem sentit a parlar molt de precarietat laboral i de llocs de feina discriminatoris i sexistes. Que a una hostessa se li pagui 6-7 euros bruts l'hora em sembla absolutament indigne. Ara bé, que siguin llocs de feina discriminatoris i sexistes crec que s'ha de matisar. Em sembla lògic que a les hostesses o hostessos se'ls contracti en funció de si tenen bona presència física o una determinada alçada o vagin ben vestits, etc. L'altre dia, al diari Ara deia en un article el següent, deia: al personal de manteniment, en canvi, no se'ls demanen requisits específics ni d'alçada ni talla concreta. Home, em sembla lògic perquè les feines de manteniment són feines de backstage, d'estar al darrere. Per tant, el que és rellevant aquí no és la bona presència o que vagis ben vestit, sinó que siguis capaç de fer unes feines concretes. Per tant, de la mateixa manera que no ens sembla discriminatori que un enginyer o una enginyera se la contracti o se la valori en funció d'unes determinades capacitats intel·lectuals o d'uns determinats coneixements i no en funció de si és guapo o guapa, em sembla lògic que les hostesses el factor rellevant sigui la presència física i pot ser que tinguin també unes capacitats intel·lectuals i uns coneixements en altres àmbits, però no són rellevants, el que compta és la presència física. Jo mateixa, quan estudiava, vaig voler fer d'hostessa en un congrés i em van dir que era massa baixeta, perquè diguem que l'alçada no ha estat mai el meu talent. Per tant, em sembla lògic que es contracti la gent en funció dels talents rellevants per fer una feina concreta i no al revés. I això és tot el que us volia explicar. Que passeu un bon cap de setmana.